És que aquí s'està millor, perquè molt millor. no hi ha tanta gent i és una ciutat una miqueta més occidentalitzada, llavors hi ha arquitectura a la que estem més acostumats i després d'haver estat en dues ciutats que són més així d'estil xinès, la veritat és que va bé per variar una mica. On hem anat a dinar avui? Al Pizza Hut. Hem anat a dinar al Pizza Hut unes pizzas i estaven molt bones. Sí. Aquí hi ha tot de tendes. Hola, Judit. Hola.